Sí, sí, consisteix en un zig-zag, vale? Un dribbling del contrari, amb la dreta i l'esquerra, eh? Sempre és important utilitzar les dues cames. I luego disparamos a puerta. Va, dreta i esquerra, eh? Les dues cames. Ahí. Molt bé. Vinga, un altre, ja. El cap sempre aixecat, d'acord? Perquè si ve un contrari el podem driblar i si no veiem el passe. Molt bé, molt bé. Vinga. Ara. Va, ja per l'altre cantó, això mateix. Molt bé. Vinga, va. Va, anem a fer un exercici, va. Tu manes, eh? Molt bé. Ai. Perfecte. Bona, Adama. Molt bé aquest passe. Tu el peu, important. Va, a veure este passe, eh? Vinga.